して、ah, llamps i trons, és que els llamps a vegades s'han de veure. A ver. Quin instrument és? Molt bé, Toni. Quina cançó? No, s'ha acabat. Ah! Sama. I quin instrument és aquest? Eh? Es pot xiular, aquí? La campana s'assembla. Són els carrillons, pot ser el carrilló. Sí, sí, s'assembla a la campana, molt bé. Va! Què és? Una moto. No, molt bé, Telmo, una vaca. Una vaca, escolteu, teníem. El Telmo ho ha dit, molt bé. I ara l'últim, aviam. Bueno, no, anem. Cavall. Cavall. I quin és el sentit que hem fet servir? La uïda. La uïda, molt bé.